The Four Fly es un concepto de Bèlgica que va arribar al 2006. Gràcies al gran suport que va tenir, la seva expansió va ser inevitable, abastant les millors capitals amb les millors vistes del planeta. La plataforma i la grua tenen sensors que estabilitzen el pes i l'aire. Els seients, inspirats en la Fórmula 1, poden declinar-se i girar-se donant així una vista de 180 graus. Aquest incorpora 4 cinturons de seguretat que garanteixen una màxima seguretat. Això és part de l'atracció, oi? Sentir el cel i gaudir de l'experiència. Setmana rere setmana, el menú és completament diferent. És una bona estratègia per a aquells que, a part de venir per l'experiència, també poden gaudir de la gastronomia.